choose you want to be loved by anyone. It's not unusual to have fun with anyone. But when I see you hanging about with anyone, it's not unusual to see me cry. Pensa que jo no sé quan vols, eh? Tens que tirar més avall la càmera. Més avall. Jo et faré... Més avall i més cap enrere. Escolta, faré... No, no, no. Aixeca, aixeca. No aixequis, avall, avall. Vale. No, vale, sí, a veure, fica't a la bici. Massa amunt, eh? Massa amunt i tot, encara. Vale, tot, tot. Ara? Jo et faré de GPS, Cisco. Au, va, GPS, digue'm. Jo et faré de GPS. Va, tira. Has de fotre's el tros. Va. Va. Vinga, va. Va, tira, tira! I no aixequis el cap! Cap avall! Però pedala, tio, hem frenat aquí! Au, va, no diguis tonteries! Au, va! Quan va estar aquí, no t'anem a faltar, però ara sí! Tira, va! Ens hem de fotre el tros! Segur que no! Baja la branca! Sí, l'altre ja vam passar per l'esquerra. Ara venim! No sé què dir mai sol! Bajo de terra, aquí hi ha un tros de branca. Tenim de passar pel tros, ja t'ho he dit jo. Hòstia, però està molt tou, eh? No s'enganxi el pagès. Bueno, sí, només s'ha de dir, no sé. Escolta'm, que això ja m'ho conec, eh? Ah, no ho sé, no ho sé, jo tinc els meus dubtes. Si has vist com marxava amb la bici sol i la càmera d'aquest xampocai com marxàvem. Home, aquesta no la conec, hòstia, no fotis. No sé, vam pensar que també et coneixies per aquí, veig que... Mira que vam passar la setmana passada també per allà, eh? Oh, ja, ja. Però nen, no cases passar. Això ja no hi ha res. Nen, que la roda és nova, eh? No et moguis, no et moguis. No et moguis, porta ràpid. Ah, ja està. Per què ve això? Eh? Perquè ve aquesta espenta? No, que t'he fet una branca. Ah, porta una branca. Mira, diu perquè ve aquesta espenta. Mira, sis cabrones, que diu perquè ve aquesta espenta. Tu sempre tindré mal pensar, eh? Ja ho saps. Segur que li trec la branca. Bueno, què? Ja esteu escalfats? Ara, així... Merda, això no ha entrat. Ara ha entrat. Sí, quiet, així, a la topa. Ah, perquè xupin, que m'ha de tindran de fer de la foc. No siguis mamon. Que tros de cabró que arribes així. Com et vegi el pagès. Bueno. T'has cansat ja? Ei, encara ens queda estona de pedalar, eh? No comencem a fotre l'indi massa aviat. A si arribarem a la llengua. Avui ja m'ho fa un corriol, només fa que digui on és el corriol. Oh, quin corriol fem avui. Va per aquí malament. Fem-me... Per aquí podem anar... Però ja vam anar la setmana passada, no? Cap a Malacara. Per fer aquí de Malacara. Tio, repetim el mateix. Tu sort que no hi ha boira avui. Riu, Josep, que surts a la càmera. Sí,
vist com ha anat el tros? El tio anar mirant, anar mirant el tros. Diu, si volen sortir el vídeo, que pedalin. Ja veuràs com hi sortiran, que em vagi el tros. Jo he baixat el pla del tros, eh? Però tu vigila que hi ha marges per aquí, eh? El que no volia és que sortís un vídeo com aquell de Xile de descens. Oh, està bé aquell vídeo, eh? Allà? Ara vaig... Fes el cavallet, va! A veure si cau algú a terra. Ah, però aquí al darrere, el davant no el faci, el cavallet. Ara va. Gràcies, mamón. Bueno, ara podeu fer mai, eh? Ai, que sopar i càmera de facilitat. Eh? Ja pots treure la llengua, que he parat de filmar. Et despelotes, eh, que et filmo? El portaré a la bicota que m'ha passat. Diu, oh, diu, m'hi va ficar massa temperatura. Diu, no. Diu, perquè vaig ficar el programa de sintètic. No sé si la vaig si me la canvia. No ho he dit. Que de nova. Collons, si la me la vaig ficar 3-4 vegades. Me l'he ficat. A on la vas comprar? Al Truda. 4 vegades me la vaig ficar. Com? Perquè parles d'una rentadora? La ah, però no, jo pensava que parlava de la rentadora. Ja m'estranya comprar les rentadores. Ja m'estranya parlant de rentadores. Francisco, el final feliç no has entès. No. Vine aquí, que t'expliquem més bé. No hi aniré a riure davant de la teva càmera, ja sé que estàs filmant, ja. Vine. Sí. Vine que ja aguanto jo el casco i tu ves treballant. Se t'acumula la penya. Hòstia, podríem estar una estona ara. Perquè us vegin que les ganes que teniu de pedalar. És en aquest poble, a veure si fan cafès por ahí. Què feu cafès? Aquest del port, igual. Però, aquesta casa aquí al costat, segur que si vas... I si no t'hi diguis el port, per anar a buscar cafès aquí. Deixa'm el cotxe que vagi un moment aquí... Home, no sé si cabríem tots aquí dins, eh? No, ja et dic jo que no cabríem. Ei, darrere té un espai per dues persones. Ells poden anar avui, tranquil. Ens estem refredant aquí, eh? Pedalar, no comencem a pedalar. Bueno, tenim de fer algun corriol, no? Quins corriols fem aquí? Escolta'm, no, aquí baixarem per un puesto, baixarem per aquí on baixem sempre, però en comptes de tirar cap allà a la dreta, tirem per cap a l'esquerra, que és un puesto que vaig passar l'altre dia i no fem cap al tros. Estàs gravant o no estàs gravant? Sí, que està gravant. Sí. No, quan parla així raro, està gravant. I com parlo quan no parlo raro? No para la càmera i ho veuràs. Sí, no t'ho diem davant de la càmera, va. Què dius, Joan? Sí.
Què dius, Joan? Tinc de parlar així? Així parles normal. Que cabrón. Si ficàvem protecció, jo no. Podria ser que hi hagués. Jo ho provaria. Provem-ho, tio. Si aquest camí d'anar ja aquí a Caltenella és molt guap, pujar cap aquí, sols baixar per l'altra banda. I ja hi ha corriols aquí dalt. Hi ha corriols, diu. Calla, collons. No hi ha aquell corriol que va saltar del cotxe del Xus, tu. Allò no era precisament corriols, eh? Allò del mig del bosc, no? Que va saltar del cotxe del Xus. Posa't a Google i posa't a Google, Antoni, et posa a Google i poses còdics. I de qualsevol pàgina, full còdics. Et baixes aquell arxiu, l'executes i llavors podràs veure tots. Llavors a la setmana sobre vens i demanes un antivirus que fa una cosa rara a l'ordinador i ja està. Tu creus saltant allà així. Oh, el de la pila sí que s'hauria acabat l'antivirus. Què és el que li vaig posar jo? Se l'ha menjat els virus o què? Claves. Pues el portes i el tornem a posar. Obres la disquetera, li fots una pastilla dins i tornes a atacar. A veure! Enginyer! Josep, atensa't una mica! Què vull? Que així semblen maricons, Cisco. Agafats així. Va, mariconada, fica'm el braç per sobre després, eh? Semblen maricons aquí. Ja grave, va. No sé si gravo. Vols dir que ens ho fotran? Això és molt fàcil. No crec. Hi ha derbi, qui són a Cervera? Quin derbi més important? Sí, però no m'ha sentit gaire. Ho esperem no gaire. Segur que... No. Hi haurà marro. Va. Sí, les veus? Sí, sí, amb un costó que les veus. Va, Pilar, somriu que ets. No, no pot ser, jo no vull sortir amb la lletxa, de la properia. Què és això? Mala, quan cam. Ja, ja. Sortirà al YouTube, dic-ho. Ai, mare de Déu meu. I dius, va, aquesta tarda ja. Després de la migdiada. Morro, morro, morrito. Està bo, eh? Ricardo, digo que no recordava de que pelo tenia pelo. Quina suada, quina suada. Que morena. No sé. No, muy moreno lo tiene. ¿Es verdad que no tiene canas? Ni una. Yo no me recordaba de que no tenía cabello. Porque se pega tañido. Y ahora la raparba con lo que me llama, pues ahora yo... ¿Qué? Está fora, que està aquí fora. Està fora.